Per fer aquesta col·lecció m'he basat en la meva experiència personal. Això se'm ve des de petita. Soc una enamorada de la fauna i la flora. També soc una enamorada de la pintura del passat, de Vermeer, Rembrandt, i trobo molt interessant evocar el passat, el present, fent un retrat d'un animal que admira. Al final vaig estar estudiant quin és el títol que posava i em mirava aquestes obres i trobo que tenen una presència, admiren fixament, perquè són mirades captivadores i són mires envolvents. El gran format a mi em captiva perquè a partir d'una pintura formal pots anar a fer una pintura abstracta si te la mires de prop. Puc jugar amb la pinzellada, els colors, és tot un món. Amb aquesta col·lecció m'agradaria no deixar ningú indiferent i més que respostes busco que generin preguntes.